Hi ha una certa preocupació, de la que hem partit en aquest simposi, no? El fet de que, diguem, en general, l'Església o els creients estem bastant insatisfets dels relats que es fan sobre el cristianisme perquè solen ser negatius. Aquest és el punt de partida, no? Però veiem que és una oportunitat perquè l'Església potser es plantegi, el que diem al simposi, un canvi d'estratègia, no? Perquè potser anem molt a remolc del que ens sembla que ens tracten o ens maltracten els mitjans, però caldria, i el doctor Tresserras ho ha posat en evidència, diríem, tot el potencial que tenim comunicatiu, adreçar-lo, diríem, al que realment nosaltres som i volem comunicar. Evidentment hem de tenir en compte com funcionen els mitjans, el que realment pot ser o no pot ser notícia, però ho hem fet a partir del que a nosaltres ens interessa i no anar sempre desmentint coses o anant una mica a remolc del que passa, no? La clau d'això és que els mitjans, diguem, afins a l'Església, serveixin notícies. El que fan moltes vegades és donar bons consells o tirar per casa, però no mostrar coses sorprenents. Em passen cada dia de coses sorprenents. La notícia hi és cada dia. El que passa és que cal que aquesta notícia trobi algun periodista, algú que la elevi a la programació general, a l'agenda general. Una de les qüestions és que els mitjans, fa un temps els hi demanàvem que no menystingués el pes real de l'Església a la societat. Avui, gairebé l'Església li està demanant que el ponderi. Per què? Perquè tenim una societat molt llunyana de l'Església i fins i tot tenim una comunitat, un grup de cristians, que demanda molt poca informació sobre si mateixos. I per tant, aquí tenim, doncs això, una falta de demanda d'informació. Els mitjans estan molt oberts a parlar d'allò que genera interès. I en aquest sentit, fins i tot estarien disposats, alguns, a tenir un compromís que signifiqui un plus. Però realment hi ha una cosa que és premediàtica, que és generar un interès real per a aquelles qüestions que ja no són, doncs això, la pura conjuntura, la quotidianitat, el clic, els temes de fons. Aquells que realment fan pensar, avui no estan demandats als mitjans de comunicació. Els companys periodistes el que han valorat és la necessitat que l'Església s'adapti als reptes actuals de la societat. L'Església pot haver quedat desfasada molts cops quan a rutines informatives, quan a llenguatge, s'expressa d'una manera que de vegades no s'entén, i és important que l'Església s'adapti també a aquestes necessitats informatives. Molt important que pugui nomenar un portaveu que la gent identifiqui i que parli amb rapidesa amb els tempos actuals que demanen els mitjans de comunicació. Perquè aquesta pregunta que es diu com és que sovint de la història de l'Església ha quedat només el pòsit negatiu i no pas el pòsit positiu de tantes i tantes coses positives que ha fet l'Església, que ha viscut i que la gent aprecia. Doncs, resumint, aquestes serien les qüestions que els mitjans de comunicació, que els professionals de la informació demanen a l'Església, que faci aquest canvi, aquest clic, que també tingui tota la potència institucional per poder tenir aquestes polítiques informatives i poder tenir un diàleg de tu a tu amb els mitjans de comunicació. Si hi ha diàleg, hi ha bona comunicació.